Benvinguts a Contraportada. Caritas Sant Cugat ha presentat el balanç del passat any 2013, un informe que reflecteix les realitats socials de la ciutat. Per explicar-nos i aprofundir en ell, avui ens acompanya Amèlia de Juan, de Caritas Sant Cugat. Hola, Amèlia, benvinguda. Hola. Què reflecteix aquest informe de l'any passat? Perquè el vau presentar fa uns dies, allà expliqueu totes les dades, què heu estat treballant, com és la realitat social de Sant Cugat. Però Amèlia, explica'ns què reflecteix. A veure, amb aquest informe nosaltres el que volem és donar transparència a tota l'acció que ha fet Càritas a Sant Cugat durant l'any 2013, tant el que fa a l'anàlisi del perfil i de les persones que nosaltres atenem, com també donar comptes de cada un dels projectes en el que nosaltres estem fent una intervenció, quin número de persones hem atès en cada un d'ells, i a més donem explicacions de la gestió econòmica, perquè en aquests moments pensem que és molt important doncs explicar allò que està passant, perquè d'alguna manera tots som conscients que la crisi doncs està afectant a moltes persones, sí. Però a vegades passa que Sant Cugat té aquesta imatge de que aquí no hi ha persones necessitades, i res més allunyat de la realitat. Sant Cugat és una ciutat tan normal com les altres, i per tant hi ha veïns i veïnes de la ciutat que ho estan passant malament, i nosaltres amb aquesta presentació de la memòria volem explicar el que està passant amb aquests col·lectius per intentar entre tots doncs, donar respostes millors a les situacions d'aquestes persones. Perquè quantes persones va atendre Càritas Sant Cugat l'any passat? Mira, l'any passat es van atendre 839 famílies, de les que el conjunt de persones que hem atès són 318 persones. 300, sí, sí. Perquè no em sé el número exacte. És un volum molt important de persones que hem atès. Nosaltres en els darrers anys el que hem anat veient és una tendència d'augment de persones que hem atès. Des de l'any 2009 a l'actualitat, la tendència ha sigut d'anar incrementant progressivament aquest número de persones ateses. Respecte a l'any passat, l'increment són unes 28 famílies de més. Però la dada que ens sembla important és que del conjunt de famílies que hem atès, 161 han arribat a Càritas per primera vegada. És a dir, com que la dada és global, sí que ens sembla que l'important no és el número absolut, sí, sí, sinó que 161 famílies per primera vegada toquen a la porta de Càritas i ens demanen ajut. Per tant, això vol dir que cada cop es van incorporant persones noves en aquestes situacions de dificultat. Hi ha altres persones que altres anys potser havíem atès, doncs han deixat de venir, o perquè han marxat de la ciutat, o perquè la seva situació ha millorat, perquè en alguns casos, per sort, doncs algunes persones troben feina, la seva situació millora, o bé perquè hi ha persones que retornen al país d'origen. Per tant, ens trobem una mica a un ventall una mica heterogeni d'aquesta realitat. Perquè quin tipus d'ajuda demana un usuari que va a Càritas? Mira, normalment la gent quan arriba a Càritas, la demanda que fa sobretot és d'ajut per trobar feina. Encara que ens sembli una imatge que no és la usual, normalment el que la gent demana és una possibilitat per ell tirar-se endavant amb els seus propis mitjans per sortir de la situació. El que passa és que, clar, aquesta resposta és de molt mal donar en aquests moments, i per tant doncs, nosaltres posem a l'abast de la situació de la persona altres respostes. Nosaltres qualsevol persona que ve a Càritas i demana ser atesa és entrevistada per una treballadora social que analitza la seva situació. Tenia un protocol, no? A no ser que vingui derivada de serveis socials o d'algun altre professional de l'acció social, com poden ser professionals de l'àmbit de la salut, en el que ja s'ha fet una primera valoració, que a partir d'aquí nosaltres ja donem resposta a l'anàlisi que ells ja ens han fet. Però si no, si és una persona que no n'ha atès ningú, nosaltres demanem una sèrie de documentació que la persona ens ha d'aportar per poder justificar la situació objectiva que manifesta de la unitat familiar, i a partir d'aquí, conjuntament amb la persona, decidim quines coses des de Càritas nosaltres li podem donar resposta, o bé l'orientem a altres recursos de la ciutat, perquè nosaltres formem part d'una cadena d'engranatge en la que no solament intervenim nosaltres en l'acció social, sinó que hi ha els serveis socials municipals i altres entitats que poden donar resposta a les situacions de dificultat de les persones. I quin és el perfil d'usuari? Mira,
tot i que és molt difícil fer un retrat de les persones que atenem perquè hi ha una situació molt heterogènia, el que sí que podem dir és que majoritàriament són dones. Això entra en coherència amb totes les anàlisis que es van fent de pobresa arreu de Catalunya i d'Espanya, que la pobresa té un rostre femení. Aquí a Sant Cugat majoritàriament... Amèlia, per què té el rostre femení la pobresa? Perquè majoritàriament en moltes situacions hi ha menors a càrrecs que fan molt difícil els processos d'inserció laboral de moltes dones. I llavors doncs, aquest és un col·lectiu prioritari en molts dels casos d'atenció social. I llavors, perquè depèn de les estructures familiars, però moltes vegades és la dona la que es queda a casa i es va quedant despenjada del sistema laboral i a vegades doncs, si les situacions de parella es trenquen, doncs també són persones que han perdut una mica el tren i que ara els costa una mica tornar a reenganxar en aquesta situació. Llavors, també el que aquí a Sant Cugat ens trobem és que majoritàriament atenem a famílies, bé parelles amb fills o bé amb situació monomarental. Això ja és el 51% de les persones que nosaltres atenem tenen menors a càrrec. Per tant, també és una fotografia que diu molt de la realitat de la ciutat, perquè d'alguna manera sí que una imatge de Sant Cugat és una ciutat en què hi ha molts menors i per tant això entra en coherència amb la realitat de la ciutat. Cada cop atenem a més persones amb documentació, és a dir, nosaltres abans de la crisi sobretot ateníem a persones nouvingudes, era un col·lectiu molt important de preferent atenció per part nostra, i en aquests moments doncs, la crisi està afectant a tots els sectors socials i per tant doncs, cada vegada hi ha més persones d'aquí que demanden de la nostra col·laboració doncs, per poder sortir de la seva situació. Un col·lectiu que també que ens sembla prioritari, que el que continuem atenent, majoritàriament són persones irregulars, és a dir, persones que o bé mai han aconseguit tenir la documentació per treballar, o bé persones que tot i haver-la tingut, per manca de feina en aquests moments, es troben que perden la documentació, i això també és un col·lectiu important. Llavors, i el tema dels adults, de les persones grans? No és un col·lectiu en el que nosaltres majoritàriament hi atenguem, sobretot perquè a nivell de serveis socials i a nivell d'altres entitats, és un col·lectiu que hi ha moltes respostes d'intervenció. Llavors, sí que tenim algunes persones grans a les que atenem conjuntament amb serveis socials, però no és un col·lectiu prioritari, perquè hi ha molts altres recursos que ja estan coberts i organitzats. Això és des dels orígens dels últims 17 anys, dels que podem donar més dades així estadístiques, que és una situació que se'ns manté en el temps. Llavors, de les persones que nosaltres atenem, també cada cop ens trobem més amb persones que viuen amb habitatges de lloguer, majoritàriament, però cada cop, per aquesta incorporació de cada cop de més persones autòctones, tenim persones que estan pagant una hipoteca. També, com que tenim bastantes persones estrangeres, detectem que hi ha moltes persones que viuen rellogades i això doncs, és una realitat que en el Pla de la Pobresa també sortia, és una realitat de Sant Cugat. I com que al tenir cada cop més recursos de persones en situació d'exclusió social, com seria el menjador, doncs estem atenent cada cop més a persones en situació d'infravivenda, és a dir, persones doncs, que viuen en situacions totalment marginalitzades. Perquè en aquest balanç de l'any 2013 hi ha alguna millora, hi ha alguna cosa positiva? A veure, la situació no està ni molt menys per tirar coets a nivell de la situació de les persones. Mira, nosaltres una cosa que ens preocupa molt és que els números són els que són, però els números són molt freds i no estan explicant el que passa. Llavors, per nosaltres, el que sí que veiem és que si poguéssim posar en una balança la situació de les persones, cada cop la situació és pitjor. És a dir, ja no ens preocupen tant si atenem 800 o 900 famílies, sinó el fet de que la situació objectiva de cada una de les famílies que nosaltres atenem cada cop és pitjor. Per tant, les situacions emocionals, les situacions econòmiques de totes aquestes famílies cada cop són pitjor. Els brots d'esperança que tenim són amb respostes que tenim de la ciutat. És a dir, el que nosaltres veiem és que cada cop tenim més voluntaris, ha augmentat de manera significativa les aportacions econòmiques de persones i d'entitats a la nostra acció, perquè hi ha moltes entitats que organitzen activitats en això,
i han sortit nous projectes arrel d'aquesta solidaritat que desvella aquesta situació. Un d'aquests projectes és l'hort que hi ha a Valldoreix, és un hort que va sortir a iniciativa d'una persona individual, que va anar a l'Ajuntament de Valldoreix, van oferir aquest hort a Càritas, s'ha muntat un projecte en el que aquest hort és conreat per dos voluntaris, per dues persones que tenem des de Càritas, i tota la producció va al rebost d'aliments i fa que l'ajut alimentari que estiguem donant cada cop sigui una mica millor. Per tant, és un projecte que obre una esperança. I allí, quan presentàvem la memòria, el que també explicàvem és una iniciativa nova que ha sortit aquest 2014, que és un pis compartit per homes que tenim en el menjador. Perquè justament, com que ens està aflorant tota aquesta situació d'infravivenda, doncs d'alguna manera pensàvem que havíem de crear alguna resposta i hem creat un pis compartit per tres persones. No estem podent cobrir totes les situacions, però mica en mica és un primer granet de sorra a posar davant d'això. Per tant, sí que són brins d'esperança davant d'una situació molt, molt complicada. Ja per acabar, Mel, ja fa uns dies va sortir un informe de Càritas Europa que situava Espanya en el segon lloc per la cua pel que fa al tema de pobresa infantil. El ministre d'Hisenda, Montoro, el va negar, i aquí al Parlament de Catalunya es va fer un debat de la pobresa sense cap, no van arribar a cap conclusió sòlida. Des de Càritas Sant Cugat, com veieu el que està passant en tema de polítics i pobresa? Clar, a veure, jo el que penso és que la pobresa és una arma molt perillosa si s'utilitza com a arma política. És a dir, quan Càritas manifesta allò que està passant, d'alguna manera es fa responsable de fer conscient a la societat allò que nosaltres estem veient cada dia. La nostra obligació, a part d'atendre les persones, és denunciar les situacions d'injustícia. Per tant, quan Càritas exposa doncs, el que està fent o a nivell local o a nivell europeu, simplement ho fa amb aquesta voluntat de fer ressò de les situacions d'injustícia que estem patint. No per dir, ai que macos que som nosaltres que estem atenent a totes aquestes persones, sinó justament pel contrari, per dir, la societat, els poders públics, tenen l'obligació de donar resposta a això. Per tant, quan Càritas manifesta això i des del govern es diu que això no és veritat, jo penso que la constatació de la resposta que ha tingut el ministre Montoro ha sigut de que potser calladeta hagués estat més correcta, perquè clar, és una dada tan flagrant i que totes les entitats socials estan donant-hi resposta i per tant constaten i sumen en aquests índexs de pobresa que és evident. Clar, és un moment molt complicat a nivell polític, jo entenc que amb les retallades els governs han de fer molts equilibris, però nosaltres estem veient que no s'estan donant respostes públiques, que cada cop hi ha més retallades, que les prestacions bàsiques com seria la PIRMI estan trigant de mitja uns 18 mesos per tenir resposta i per tant les entitats tenim l'obligació de dir que juntament amb els ajuntaments estem intentant donar resposta a aquestes situacions, però que no n'hi ha prou i això està posant a moltes famílies en una situació molt dura i per tant alguna cosa els polítics hi hauran de fer. Doncs Amèlia, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquest informe, aquest balanç de l'any 2013. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per també ser un altaveu de la nostra manifestació de la situació de les persones que tenim. Moltes gràcies. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies.